¿Cómo no hablar de Buenos Aires, si es una forma de saber quién soy? Si es la única ciudad en donde se puede estacionar el corazón a toda hora, cruzar el sol de contramano y en un baldío ver un show de grúa y topadora. Una ciudad donde siempre hay un lugar abierto y en cada bar una mesa donde arreglan el mundo los que quedaron despiertos. Una ciudad donde todos opinan, si hasta se forma una selección en cada esquina. ¿Cómo no hablar de Buenos Aires? Si es una forma de saber quién soy. Parlar de l'Argentina és parlar de grans superfícies planes i estèrils, de barreres muntanyoses i mars de gel, d'aigües que es precipiten cap a profundes valls. L'ànima de l'Inca llença amb força el seu crit d'aigua des del bressol d'aquesta terra. Al seu pas, les aigües envaeixen tots els racons, donant a les roques i a les construccions un aspecte irreal i de bella textura, tenyint-ho tot d'ocres, verds i vermells. Una natura espessa i tranquil·la amaga la majestuosa visió d'Iguazú llançant-se al buit. Bastant més avall, Perito Moreno treballa i juga amb el gel, creant escultures efímeres en un món en constant moviment.
i des d'una gran alçada, el déu de la Aconcagua ho contempla amb enveja, tot recordant l'esterilitat del seu sol, i crea en el seu entorn un paisatge encisador, encara que moltes vegades inaccessible. Thank you.
Camí del sud, més enllà del bosc petrificat, el viatger s'endinsa de ple en la naturalesa. Cap a qualsevol indret on s'hi atansi la vista, s'hi descobreix un paisatge majestuós i serè, amb una harmonia, una munió de tintes i transparències, que a cop sembla talment que la natura ens vulgui revelar els seus més íntims secrets. Les verdes pastures que temps enrere només eren trepitjades pels ones, s'estiren mansament fins a besar les aigües de dos oceans, on animals tranquils s'ajauen a l'esmorteït sol austral, tot contemplant impassibles aquesta terra anomenada del foc. Thank you.
Aquesta terra crea un temps d'absències en la ment. Però... Sí? ¿Cómo no hablar de Buenos Aires? Si es una forma de saber quién soy.